Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat molt especial. Hola, soc Paco Esteve i Beneito, vaig néixer a Agres el 1979 i soc filòleg i escriptor. Molt bé, Paco, moltes gràcies per haver respost a la nostra crida i vindre al nostre programa. Com has dit, eres filòleg i escriptor, però també eres acordeonista, no? I fins i tot crec que dolçainer. Sí. És un poc aquesta cosa de... Soc un tastó de lletres, en realitat. Si m'agrada definir, soc un tastó de lletres perquè m'agrada molt, moltes coses i no tinc prou, no? He d'anar a provar moltes coses. Això que diuen... Com era allò? Alumne de molt, mestre de res, no? Uh-huh. Pues, va haver-hi un poc. Uh-huh. Un home del Renaixement, molt bé. Si vols, parlem, que jo crec que serà una constant al llarg de tota aquesta entrevista, parlem un poc d'Agres, no?, del teu poble. Tinc entès que tu, diguem, eres d'Agres, però t'has criat com en Alacant, podríem dir, o com està el tema? Sí, exactament. Els meus pares i tota la família són d'Agres, però jo m'he criat a Alacant, igual que tanta altra gent, pues, que els pares van emigrar del poble a la ciutat. I en el meu cas, doncs, com la identitat és una cosa que es construeix i es va modificant i es va transformant, jo he bastit, diguem, la meva persona molt en relació en aquesta bicefàlia, no?, entre Agres i Alacant, i molt identificat a Agres. Jo sempre dic que soc d'Agres, no?, i allà on vaig. Però encara tinc molt de contacte amb Alacant, ja no visc allà, però tinc molt bons amics i sempre passe per allà a tocar mare un poc, no? Uh-huh. Abans comentàvem, no?, la teva faceta com a dolçainer. Podem dir que també has pegat més voltes que un dolçainer, no? Has viscut, ara crec que vius a Felanitx, has estat a Santiago, crec que a Barcelona també. Sí, també a Menorca, Perpinyà, ha estat un poc... T'estan olletes, no? Uh-huh. Molt bé, anem a entrar un poquet en matèria. Paco Esteve, tu eres escriptor, no? I diguem que tu estudies filologia catalana a la teva ciutat, que en definitiva és Alacant, uh-huh. I si no tinc jo un test malament, d'allà saltes a Santiago de Compostela. Jo vaig estudiar filologia catalana a Alacant, sí, perquè els meus pares vivien just al costat, allí al campus de Sant Vicent, però d'allí vaig votar a Barcelona. Abans de passar abans d'anar a Santiago vaig passar per Barcelona, vaig estar 3 anys estudiant teoria de la literatura, i fent feina a la Filmoteca de Catalunya. Vaig dedicar allí a fer subtítols, correccions i a veure moltes pel·lis. Sembla molt interessant, perquè això dels subtítols moltes vegades no sabem ni com es fa. O sigui, això que era, arribava, diguem, la pel·lícula, suposa que en format pel·lícula original, i vosaltres teníeu que subtitular-la, o...? Sí, no, la Filmoteca es projecten les pel·lis, diguem que sempre en versió original i subtitulades. Moltes ja tenen imprès en el cel·luloide, ja tenen impresos els subtítols, que normalment és en castellà, perquè una còpia són cares i per al català això no es fa, però les que no venen subtitulades ja en pel·lícula, les havíem de fer nosaltres els subtítols i projectar-los simultàniament a quan es projecta la pel·lícula. És a dir, la pel·lícula es projectava i nosaltres a davall de la pantalla, en una pantalleta més xicoteta, projectaven els subtítols en català. I, clar, va ser una feina espectacular, no? Perquè no era només subtitular, que és un art, s'ha d'aprendre a subtitular, uh-huh. També vaig aprendre a corregir, vaig aprendre a traduir i vaig aprendre moltíssim de cinema. La veritat és que era una sort treballar a la Filmoteca, no? Veure tantes pel·lis i veure pel·lis que són clàssiques, pel·lícules d'autor... I vaig aprendre allà l'ofici de traduir i l'ofici de subtitular. Mm-hmm. Molt bé. I passem a Santiago de Compostela, ara ja sí que sí. Si no m'equivoco, tu estaves allí fent ja docència, no?, en la universitat. Exactament. Jo vaig anar a la Facultat de Lletres de Santiago de Compostela com a lector de català. Perquè no ho sàpia, el lector és quan una persona d'ací va ensenyar la seva llengua i literatura a una universitat estrangera, fora del domini lingüístic. I jo vaig tindre aquesta sort d'anar a Santiago de Compostela
a través de l'Institut Ramon Llull, que és el que es dedica a la promoció i la difusió de la cultura catalana a nivell internacional. I això, vaig aprofitar també per estudiar allà teoria de la literatura i conèixer un poc aquella ciutat que és tan, tan especial, no? Santiago. I ja que estem en Santiago, parla'ns un poc d'Ataque Escampe, no? Aquell projecte un poquet... Ataque Escampe és un grup de música que ells s'autodefineixen com a rock de sèrie B, perquè, bé, jo sempre dic que més que un grup de música, era un grup d'escriptors que feien música, no? Perquè hi havia Samuel Solleiro, hi havia, i encara està, Samuel Solleiro, que és un dels narradors, a mi, que em sembla més interessants, no? Actuals en gallec, Miguel Mosqueira, també, el Roy Vidal Ponte, que és un home de teatre, que ho ha mamat des de xicotet en sa casa, però també fem música, i fem música de sèrie B. De sèrie B vol dir que no tenien grans recursos, no tenien grans coneixements, però tenien molt poca vergonya, no? I, per tant, tenien tot l'atreviment de provar de fer un rock acústic amb una actitud molt punky i en unes lletres molt poètiques. Això que normalment es diu, no, és que quan dius que és que la lletra és molt bona, vol dir, no, és que la música no ho era gens. Però en aquest cas, la música era molt, molt suggerent, molt suggeridora, però les lletres també, perquè eren això, eren fruit d'una gent que eren escriptors. Galícia segurament és el país del món on més poetes per metre quadrat n'hi han. Vull dir, alces una pedra i tens un poeta. I un poeta normalment detalla, eh? Vull dir, n'hi ha molt de moviment, de poesia, molta activitat poètica i una qualitat excepcional. Clar, en un país, en un camp literari, limitem a lo que és el gallec, sense comptar el portuguès, de 2,5 milions, la veritat és que és una qualitat altíssima. I fins i tot, ara un amic que és català però afincat allà a Galícia, ara ha obert la primera llibreria de poesia de l'Estat, que és allà a Santiago. Xan de Pólvora es diu. I això és possible en un poble, en una ciutat, que encara que sigui la capital de Galícia, continua sent una ciutat xicoteta. No té, ara no sé quants habitants, però deu tindre uns 100.000 o una cosa així. Però té una densitat de poesia per metre quadrat realment increïble. I diguem que tu entraries en contacte, no?, en els cercles literaris de la ciutat, i a partir d'ahir se vos ocorreix muntar o simplement sumes un projecte que ja existia? Sí, jo em vaig sumar un projecte que ja tenia en marxa, ells tenien en marxa, resulta que jo vaig començar fent això, el meu lectorat de llengua i literatura catalanes. Hi ha molt d'interès, en la llengua i la literatura catalanes a Santiago, perquè bé, a Santiago i a Galícia en general, no només perquè són molt afins per la situació sociolingüística, que és molt, molt pareguda a la del País Valencià, salvant totes les distàncies, perquè el cas del secessionisme no és exactament igual, però hi ha hagut interrupció de la transmissió intergeneracional, també, en el gallec, el divorci entre pobles i ciutats, no? I això va fer que de seguida agarrar jo sintonia en els gallecs, no? Perquè hi ha moltes altres diferències. T'ho dic perquè jo vaig començar a fer això de català, i allí em vaig trobar que hi havia un programa de doctorat molt interessant de teoria de la literatura i literatura comparada, una gent que està fent a la Universitat de Santiago pues, uns estudis superinteressants de com es relacionen i com interactuen les diferents literatures en l'àmbit peninsular. Una passada, vull dir, una gent molt, molt, molt preparada. I allà vaig conèixer pues, els integrants de la major part d'Ataque Escampe, que ja feia temps que estaven ells pegant-li a la guitarra acústica, hi ha un caixó, i tenien un cazú, que és aquesta espècie de turuta, no? Que clar, no tenien instrument de vent, però agarraven la turuta aquesta i li bufaven i feien solos d'això, i sobretot s'atrevien. Jo vaig entrar en contacte amb ell, eren companys d'estudi, després van ser companys de festa, perquè Santiago, com una ciutat universitària que és, pues, hi ha molta, molta vida bohèmia, podríem dir, i d'ahir pues, ja es van enterar que jo tocava l'acordió, i era en un moment en què Ataque Escampe estava molt en xilòfons, acordions, cazú, tota aquesta sonoritat, diguem... un poc alternativa, un poc, no?, per al que seria el rock. Alternativa, que li donen un toc així també naïf i molt de color, no? I van dir, xep, vine i vam veure què és. I vaig estar, al final, en aquest camp vaig estar pocs mesos,
però van ser molt intensos. Cada cap de setmana teníem un bolo en algun poble de Galícia, la gent venia, vam gravar algunes cançons... Va ser un moment de molta activitat, perquè ells acabaven de treure un disc que es diu Galícia és una mierda, que molta gent li va pegar tort, perquè no ho van acabar d'entendre, però Galícia és una mierda, clar, òbviament, un grup que canta en gallec, titular un disc en castellà, i a més fer-ho en una cosa tan Galícia, en un títol tan punky, Galícia és una mierda, molta gent li va pegar tort. No sé ben bé per què, perquè dir Galícia és una mierda és com Galícia és una sabata, vull dir, no és una crítica construïda i allò contrastada que pugues ofendre, perquè Galícia és una mierda és com dir, saps? Però era una declaració d'intencions, no? Contra eixa diglòsia, contra eixa autoodi que encara tenen molts gallecs, no? Sinestro total, crec que ja anteriorment havia fet alguna cançó o alguna cosa així que també era prou, no? Sí. Sinestro total, ara que ho dius, era un referent per als d'Ataques Camp. Em recordo després d'eixir a tocar en un concert a Tui, a la frontera amb Portugal. Després de tocar nosaltres, vam anar a veure un concert de Sinestro total que tocaven allà. I després, així de festes, es van trobar per carrer. I els meus companys d'Ataques Camp eren com foses desfent en reverències, no? I aquests com els satxers, no? Què estàs dient-me, no? I és veritat que Sinestro total, clar, és una altra sensibilitat, no? De més dels anys 80, lo de pueblos del mundo extinguidos, no? De este parell de galtaes, no? Per espavilar-se, no? Si vols ja parlem de lo que seria de literatura, no? Podríem parlar de situar-se més o menys... Això que has contat tu seria a finals de la dècada dels 2000? Sí. Exactament, sí. Jo me'n vaig anar a Santiago el 2005 i vaig estar fins al 2008 i d'allí vaig votar a Menorca. És a dir, més o menys aquesta època bohèmia que tu mateix has descrit, no? Una època bohèmia i universitària a finals del 2000. Passem ara a 2013, que és quan publiques Qui no fa la festa, que és la teva primera novel·la. Sí, és la primera novel·la que publica, en realitat ja n'havia fet una abans, que encara dorm en un... Anava a dir en un calaix, però avui en dia no dormen en un calaix, sinó en una carpeta, en un disc dur, està allà, i que espero que en algun moment pugui retornar i tindre... la pugui refer i donar-li més bona vida. Qui no fa la festa, sí, la vaig fer, va eixir el 2013, després de pensar que el millor camí que podia fer era autopublicar-me-la, no? Perquè havia anat visitant algunes editorials i havia tingut... l'havia enviat a concursos i no havia tingut cap resultat. I el resultat, les respostes a través de les editorials, paradoxalment, van vindre després, no? Després de publicar, va ser quan les editorials em telefonaven i em deien, escolta, com has publicat això? Què estàs fent? Volem publicar-ho nosaltres? O sigui, que és un poc paradoxal. Qui no fa la festa, jo crec que replega experiències de Galícia directament, no? Perquè els protagonistes venen d'un món universitari... Jo trobo que és molt generacional i ara quan l'he repassat últimament em reconec cada vegada menys perquè crec que sí que immortalitza una època de la meva vida universitària, una segona adolescència, la bohèmia del rock and roll, tot aquesta cosa, no? I un món poètic que xuplava molt de la poesia que es fa a Galícia, no? I la vaig fer sobretot després de deixar Galícia en la morrinya, no? Que ja me s'havia pegat... Per els gallecs tenen això, no? Aquella morrinya, aquella saudade que sense voler quan te n'adones pues ja la tens dins i acabes enyorant Galícia, no? Una amiga comuna, la crítica literària de capçalera d'este programa, va definir este llibre com això que escrivies tu abans de fer-te famós. És un llibre difícil, a lo millor, no de definir, perquè, no sé, al principi sembla una cosa, després acaba sent una altra... Més enllà d'eixa morrinya i d'eixa Galícia, que jo més o menys ja endevinava, una novel·la generacional, no? Crec que a la contraportada tu defineixes com una novel·la de la crisi dels 30. Què és exactament aquest llibre? Jo a mi m'agrada dir una novel·la poètica o experimental, perquè és el que jo feia. Quan em vaig posar a escriure, el que volia era experimentar, sobretot, no? Provar els registres i també no donar-li tot com a molt mastegat al lector. Fer capítols curtets que foren molt, molt suggerents, que transportaren un poc a una visió poètica, no? I que ajudaren a veure la realitat d'una manera un poc més màgica. Molt de realisme màgic, no? Hi ha algunes escenes que
que són molt poc realistes, podríem dir, però que tenen aquesta força poètica, no? M'agrada això de realisme màgic, perquè sí que n'hi ha... Podem contar un poc, no, de la sinopsi del llibre? Sí, clar que sí. Bàsicament és la història d'una sèrie de jovens, amics, que en això, a la trentena, diguem, que es reuneixen en un poble fictici. Després haurem de parlar, no, dels pobles ficticis. Es reuneixen al poble fictici, diguem, a fer un poc de remember de l'època en què eren joves i tenien un grup de música. Exactament. Són cinc amics que es retroben al cap dels anys en un... És un mas, més que un poble, mas de Xina grandet, que han recuperat i estan enmig de les muntanyes i es dediquen a reviure un poc els anys en què, quan eren joves i en la universitat, havien tingut un grup de música i havien toncat molts, havien arribat a una certa celebritat dins d'alguns ambients, i com tots trobaven a faltar aquella època, com les vides els havien... com les diferents vides que cadascú havia tingut, doncs, els havia dut per camins diferents, no? Este llibre també està ambientat en, diguem, jocs ficticis, que al principi ho pensa, pot ser a Sos València, pot ser a no sé què, però conforme avança la narració, descobreixes que tot i el que els noms evoquen a certa centre Europa un poc mediterrània, Itàlia existeix i no és cap de les localitats que apareix, Barcelona existeix i per tant no és Cidade, no és la ciutat on es narra la novel·la. Què és Cidade? Cidade és Santiago, és València? Cidade jo crec que és la ciutat de cadascú, no? En el meu cas jo sí que l'enfocava molt en València. El que passa és que jo, València també és una ciutat que conec més aviat poc, perquè ja d'Alacant vaig votar a Barcelona. Però volia que es llegís com això, doncs una ciutat que és Cidade, no? La ciutat que pugui ser de cadascú. I Sats Oliva, que és el mas, doncs podria ser, doncs, qualsevol referents que teníem en marxa. I després, jo el que feia molt tant en els noms propis, tant en els de poble com en els de persona, era jugar un poc que no fora un equívoc, no? És a dir, si el protagonista es diu Pere i l'altre es diu Joan i l'altre es diu Marta, doncs ja els pots definir molt, no? Si encara es diuen Chimo o Sento, doncs encara els marques més una procedència geogràfica, i ja estàs, com a lector, ja estàs activant tota una sèrie de prejudicis, no? Encara que no vulguem, sempre acabes relacionant, doncs si estàs Chimo, segurament és valencià, segurament pam, pam, pim, pam, pum, no? I totes les coses que diguem, prejudicis o un marc de referència, no? Que el lector ja li encasella. I jo no voldria això, per això hi ha Sats Oliva, com el nom del poble, que és una cosa com molt de la terra, però el poble que hi ha al costat es diu Picousi, que... Sona polonès o txec. Sí, pot ser de l'Europa de cap allà. Barcelona, perquè Barcelona és una ciutat que pot ser més gran, Itàlia són referències més grans. I és una cosa que també vaig procurar fer de manera experimental, perquè volia provar a veure com em sentia, d'escriure en català oriental, no? en un estàndard barceloní, que això... al principi em va costar un poc, no perquè no poguera fer-ho, perquè havent treballat a la Filmoteca de Catalunya, un s'acostuma i pues, en lloc de posar meua, poses meva i unes quantes coses així, que no t'afecten a l'expressivitat, és a dir, que a l'hora d'escriure... jo ja m'havia identificat tant en català oriental com occidental i no tenia problemes, però sí que tallava un poc l'expressivitat al final. Però per què ho feia això? Perquè un lector de fora del País Valencià no poguera relacionar el nivell de llengua en que no poguera relacionar aquest model de llengua en tot aquest marc de referència que activem de seguida que sents. Pues una paraula mallorquina, pues la novel·la passa a Mallorca, no? Una novel·la que si un personatge diu Che, pues ja saps que és valencià, no? I ahí s'activen una sèrie de mecanismes. I jo volia que la novel·la estigués completament descentrada, no? No volia parlar del País Valencià, era més una novel·la generacional que no espacial, no? Que és una cosa que després amb Si ha nevat l'he feta completament diferent. I és l'altra relació que volia fer, agafant pel mig el segon llibre, L'Agres i Dolces. Has comentat, no, això de, diguem, un espai que no queda ben clar quin és, cadascú que se l'imagine, però i a l'hora d'anar al marc lingüístic, has elegit l'estàndard oriental i has utilitzat paraules de l'estàndard oriental que se'ns utilitzen,
però tot això ho has combinat moltes voltes en paraules que, vaja, qui hagi llegit abans Agres i Dolces sap que són d'ací. Sí, sí, perquè al final pues, acaba així, no? Jo vaig provar, jo crec que ara no ho faria, de fet, quan he hagut de fer alguna reimpressió m'he plantejat si no caldria passar-ho a l'occidental, però clar, ja canviaria massa la novel·la, no? Jo en aquell moment pensava que ho havia de fer així, no? I ho vaig fer, però és veritat, jo el meu model de llengua continua sent el català, el valencià, no? I és el que millor m'expressa i el que millor m'identifica, no? Com a parlant i com a escriptor. Passa que clar, vull dir, a part de... escriptors, que a part d'escriptors també són filòlegs, hi ha una... tenim una relació amb l'eina de treball una mica complicada, no? A part de tot el marc sociolingüístic i totes les inseguretats que tenim, de totes les inseguretats que també pressuposem als lectors, que no sempre és així, no? Com escriure sense fer una llengua massa carregada, sense dir, vull dir, soc filòleg o soc escriptor abans, no? Jo, en el meu cas, soc escriptor abans que filòleg, però per a mi la formació en filologia m'ha ajudat moltíssim a escriure millor i a dominar un pam més, no? L'eina, que crec que és al final és el que hem de fer tots els que treballem amb la llengua, no? Home, pel que fa al registre lingüístic del llibre, jo crec que és assequible per a tots, encara que, lògicament, este realisme màgic que tu has definit comporta un estil un poquet estrany. N'hi ha certs ítems, no?, que apareixen i desapareixen, així una coses estranyes. Sobretot la primera part del llibre és un poquet més poètica que no narrativa, i hi ha un fetitxe, no?, que és el del bebop, que apareix aixina de vegada en quan. El bebop és un gènere musical, però moltes vegades sembla que sigui un objecte. Què és el bebop? Clar, el bebop, per a mi, es va convertir en una metàfora del que era l'estil que jo volia seguir. Perquè el bebop és un estil de jazz, que és un jazz molt, molt lliure, no? Abans havia hagut el swing, que era una cosa també molt... El jazz, per definició, és un estil de música lliure, perquè el feien precisament els esclaus, no? Els que havien sigut esclaus. I si és ànsies de llibertat, es veu una música. Però el bebop arriba en un moment que és cap als anys 50, i és, hi ha una... I és un tipus de jazz que va cap avant, podríem dir, no? Sempre va avançant, va avançant, va avançant, va avançant, no? I està molt caracteritzat per la improvisació. Jo el que volia... Jo vaig escriure Qui no fa la festa partint molt de l'escriptura automàtica i de la improvisació, que era un poc el que feien doncs, alguns autors d'aquella època, com Julio Cortázar o com Kerouac, no? que estan molt connectats amb el jazz, amb el bebop, perquè tenen aquest estil d'anar improvisant, d'anar cap endavant. Jo tirava molt d'escriptura automàtica, després, òbviament, ho refeia i anava tallant, anava podant i anava adreçant la narrativa cap on volia. Però sí que és veritat que este bebop al final es converteix en una metàfora del que era l'estil literari. No? Un bebop a les palpentes, dic, no? Perquè és com anar tocant a cegues, no? I escriure un poc al final és així, no? Mm-hmm. També podríem dir, no?, que n'hi ha cert gamberrisme en el que és la literatura, perquè estem acostumats a certa literatura, anem a dir-li, convencional, i així precisament el que fas és jugar en la literatura. Al final, el llibre té guió, encara que al principi sembla que siguin reflexions inconexes i podríem dir màgiques. Al final, òbviament, el llibre té un inici, un final, hi ha una història darrere, no està inconexa. Sí, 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 i els personatges, cada personatge té la seva història i ve d'un lloc i va a un altre lloc, no? I la trobada entre els seus vells amics en aquell mas pues, fa traure espurnes, no? I més encara perquè, per això, bueno, suposo que no desvelaré cap misteri, si ho dic, del llibre, no és cap spoiler, però hi ha pues, este component psicotròpic, no? O psicodèlic, que és que hi ha unes aranyes, no?, que tenen un verí que col·loca, no?, que els pot ficar en un globus neuròtic, lisèrgic. No? Sí, exactament, lisèrgic, no? I això m'ajudava també a crear una literatura també més al·lucinada, no? Aquesta literatura al·lucinada té alguna cosa a veure en el fet de voler fer una novel·la generacional o...? Sí, o no ho sé. La veritat és que el cas d'haver fet una novel·la generacional és perquè jo estava en aquell moment, venia de dos mons, no? Venia un món d'haver allargat una certa postadolescència, podríem dir, a Santiago, no?
al món universitari i tot això, i vaig anar a viure a Menorca, que un hivern a Menorca, no sé si us ho podeu imaginar, però es pot resumir en una paraula, que és tramuntana, no? Estar aïllat a Menorca, vinc a tramuntana, i vaig passar d'una època de molta vida social i molta bohèmia a una situació més ermitana, no? I potser això va fer enyorar-me de lo que havia viscut i escriure pues, en clan generacional, a part de que ja havia arribat als 30 anys, que no vol dir res, però cadascú es munta un poc els seus rituals de pas. I per a mi l'estil lisèrgic, l'estil este bebop, la cosa poètica, jo ho veia molt també pel que fa... Volia donar-li un toc de metaliteratura, és a dir, de quina manera aquells personatges acaben sent un poc conscients de que són personatges dins d'una novel·la, no? I, però, clar, d'una manera molt poètica que ajudarà a donar-se compte, no? Que un poc m'agradava que això, que els personatges tinguin aquesta autonomia, no? Uh-huh. No anem a contar més cases perquè si no serà spoiler, sí, però vaja. Podem dir que és una novel·la maldita, no? Per el fet de ser va ser finançat amb micromecenatge, no? Sí, un micromecenatge, però de tu a tu i amb els amics. És a dir, jo vaig fotocopiar un extracte de la novel·la i ho venia als amics i familiars i coneguts per 7 euros, que era el preu del llibre. Aleshores, quan ja vaig arreplegar uns quants, quan ja em vaig vendre com a un 100, un pa més de 100, ja vaig tindre suficient capital com per poder imprimir-ho i donar-los aleshores a cada un dels mecenes el seu exemplar. Uh-huh. La veritat és que va ser un procés molt bonic i molt de dir, mira, les editorials no en volen, els concursos literaris tampoc, però això va per una banda, que a una persona li pot fer preguntar-se si val la pena escriure o si ho està fent bé. Però clar, jo tenia feedbacks, no?, d'amics i de gent que tampoc no coneixia tant, que em deien que la novel·la l'havia agradat, però és que el món literari va per uns altres camins i també ho havia enviat a algun concurs i diu, clar, és que un concurs pot ser el jurat no està esperant aquest tipus de literatura i per tant no és capaç de veure-ho perquè no està esperant això, no? I va ser un present molt bonic saber que comptes amb amics i familiars que compren el llibre, que el llegeixen, que l'entenen o que no l'entenen, o que els agrada o no els agrada, però això ja et possibilita tu, a mi em va possibilitar publicar, no? És que publicar al final sembla que sigui una tonteria, però és importantíssim perquè escrivim per això, no? Escrivim o fem música o qualsevol activitat artística, si no hi ha una persona a l'altra banda que està rebent això, que ho està comunicant, doncs és com parlar a la paret, no? I a mi em va possibilitar això, de poder eixir de l'armari un poc i va ser un procés molt bonic i al final es va acabar venent sense haver fet quasi promoció. S'han venut més de 300 llibres en la tonteria i ja el dic, fins al punt de que editorials potents, no diré noms, però es van posar en contacte amb mi a veure si tenia alguna cosa més semblant perquè volien editar i com era possible, patatim patatam, i en fi, Més coses semblants, que sapiguem una boca semblants, no? Encara que potser podem trobar després alguna referència llunyana. El segon llibre no té absolutament res a veure, Agres i Dolces, és un recull de cultura popular de precisament d'esta localitat que és Agres. Sí, Agres i Dolces és fruit de molts anys de feina de molta gent que ha anat arreplegant dites, contarelles, que ha anat arreplegant... cançonetes, refranys, etc., no?, del poble d'Agres. Una sèrie d'amics que m'ho compartien, jo també anava apuntant, i en aquesta dèria d'anar en la llibreteta o en la gravadora, quan encara hi havia gravadores de cinta, no?, anar als vells del poble a estirar-los de la llengua, que t'explicaren pues, com batien o quines cançons cantaven, o que t'explicaren coses de la guerra, o com recordaven el poble quan eren xicotets. Jo sempre he sigut un apassionat de la cultura popular tradicional, no? I sempre ho he vist, i sobretot quan estudiava filologia catalana, a mi el que més m'agradava era això, no? Anar a prendre contacte amb aquestes generacions més grans, no? I assaborir aquesta llengua tan genuïna que tenen. I el cas és que cada any anàvem repetint, ja hem de fer el llibre, sí, hem de fer el llibre, tal, però un dia farem un llibre que ja posarem les refranys i les rondalles i tot el que m'ha replegat, sí, un dia farem el llibre, i al final era el que sempre es diu, però no posàvem fil a l'agulla mai.
I l'estiu del 2015 pues, es van alinear les estrelles i van dir, pues ara és el moment, no? Una subvenció també per així i per allà, teníem temps, ganes i va ser una obra, en realitat és una obra col·lectiva en un doble sentit, no? Primer perquè és literatura popular, la literatura popular és anònima, és de transmissió oral i la fa el poble i la fa molt de gent el parlar a través dels segles, per això és col·lectiva. Però és col·lectiva també perquè la gent que s'havia preocupat de replegar tot aquest material pues, havien sigut també unes quantes persones. I bàsicament la feina d'establir els criteris, regularitzar-la, l'ortografia, fer la introducció de cada una de les seccions, pues, aquesta feina sí que la vaig fer jo, però bueno, vaig comptar amb l'ajuda inestimable pues, de gent que em va ajudar moltíssim, no? Els geògrafs que van fer els mapes i que saben més de toponímia, tot això. Mm-hmm. Realment és una feina, podríem dir, es nota que és col·lectiva, no perquè hi ha molta cosa darrere, no? És anàlisi lingüístic, no? Fins i tot de les variacions que poden haver, no? El famós comprar en comptes de comprar i aquestes coses, que se fan a tota la comarca, en definitiva. Sí, sí, sí. Perquè això és la segona part, vull dir, jo ara he estat un parell de voltes, però sí que conec la comarca perquè he tingut família i tal, i se veu, vull dir, es veuen aquestes característiques que al final, vull dir, n'hi ha quatre pobles per al mig, tampoc són tan diferents. Com dius, no és una tasca col·lectiva, més o menys quanta gent va... És difícil, però bàsicament seríem un grupet de 4 o 5 persones, al final... hi havia gent que havia fet molta feina, per exemple, als anys 90, de replegar molts refranys i que després ja no va fer més. Hi ha altra gent que no havia replegat informació però em va ajudar molt a passar a net o a establir un poc, fer aquella gramàtica del parlar agresà, que com dius és un parlar del Comtat o de l'Alcoià o de la Vall d'Albaida, perquè en realitat és molt semblant el parlar. I diem Agres i Dolces, l'única... perquè ho hem arreplegat a Agres i jo crec que això és l'únic que justifica que una cosa sigui considerada d'Agres, no? Si un refrany, pues algú de Godella arribava i el deia Agres i algú sentia Agres, pues l'apuntava a Agres i ja quedava com a patentat d'Agres. Això no vol dir res, el parlar viatja a través de regions, de comarques i que siga d'Agres no vol dir que només siga d'Agres, no? És, diguem que a mi m'agrada veure com hi ha un gran aqüífer de la literatura popular, de la llengua, i nosaltres hem puat, hem fet la captació d'aigua d'aquest aqüífer de la literatura popular al pou que hi ha a Agres, però en realitat és compartit. L'única cosa que té el llibre que sí que és exclusiu d'Agres seria la toponímia, que ja, clar, la toponímia és diferent a cada poble, encara que poden haver topònims que es refereixen a penyes diferents, o el barranc de l'infern hi ha uns quants, no? Uns quants pobles, o penyes del Frare, o coses així, no? O Alcúdies, o... És a dir, que d'alguna manera, en realitat, eren conscients quan estaven fent això, i no era apropiar-se-ho com a agresant, sinó dir, mireu, no? Vull dir, tot això ho vam replegar només a Agres. Podríem haver-ho replegat al Fafara, a Turballos, a l'Alqueria, o al Genovès, o podríem haver-ho replegat a Godella, perquè la literatura popular, la llengua és molt, molt viva, no? Malgrat que teníem encara molts prejudicis i molta inseguretat, no? Com a parlants. Tenim una riquesa grandíssima que hem d'aprofitar, que hem d'actualitzar, que hem d'incorporar als mitjans de comunicació, que encara no en tenim pocs, encara no en tenim, Ràdio Godella és un de les honroses excepcions, i no només als mitjans de comunicació, al llenguatge artístic, en les novel·les, en el teatre, en la música, etcètera, no? S'ha d'alimentar, no? Jo crec que el valencià propi s'ha d'alimentar d'aquests elements del registre més popular, més col·loquial, no? Més genuí. Com has dit, això té el valor d'haver-se pouat a Agres, també té el valor d'estar acotat, encara que lògicament sabem que no és un contingut exclusiu, podríem dir, no? Així, vull dir, ho podem tot en Agres, així sabem que com a mínim tenim acotat en l'espai. Exactament, perquè jo quan vaig començar a remenar tot el material que tenia, perquè jo era realment era una... intentar posar ordre en tot el material divers que havíem arreplegat, Era complicat. I una de les coses que jo em vaig preguntar, i vaig preguntar a professors meus de filologia d'Alacant, això té sentit fer-ho d'Agres? Perquè no hi ha fronteres, no? Quin sentit té fer-ho d'Agres i no fer-ho del Comtat o fer de la Vall d'Albaida? Bueno, pues, al final tu delimites el que vols treballar, el que estàs reproduint en un llibre.
I té sentit plenament, perquè a més hi ha molts llibres que s'han fet, fer el parlar de la comarca, o fer el parlar de les comarques centrals, o fer el parlar de... Sempre has d'establir ho has de delimitar d'alguna manera, i és arbitrari, no? És completament arbitrari. I després, no només és arbitrari entrar en que d'un poble, sinó que és que fins i tot a Agres, que és un poble de 500 habitants, i es veuen diferències en el parlar d'una família a una altra. Vull dir, la variació lingüística és tan gran, i o comparen els vells i comparen els joves, hi ha molta diferència. Per tant, al final has d'acotar. La realitat té les fronteres progressives, graduals, no? I al final has d'acotar i has de tallar per algun puesto, no? Uh-huh. I la cosa, el criteri és això. És parlar d'Agres, en este llibre figurar coses que hem arreplegat a Agres, no? I per això, després vam anar... les seccions del llibre... crec que queda... També passa el mateix. És a dir, al principi de tot hi ha una descripció del parlar d'Agres, una gramàtica, després un apartat de toponímia, després l'apartat de fraseologia, les parèmies en sentit ample, que poden ser refranys, frases fetes, comparacions, retrucs lingüístics... I moltes vegades no està molt clar la diferència entre una cosa i una altra, no? O un verset, una glosa... o una cançó, pot estar... En quin apartat ho poses? En el de cançons? En el de refrany? Perquè té un ensenyament moral i podria ser un refrany, però és més llarg perquè té quatre versos, ho posem així, ho posem allà, les rondalles, és a dir, que les endevinalles. On comença, on acaba, per on talles, sempre ha de ser provisional, no? Dir, mira, doncs això ho posarem així i d'ací cap allà ja no entra en este conjunt, però al final tot això és provisional, no és arbitrari. Abans parlaves també, no?, de toponímia, ja s'ha esmentat la penya del Frare. Jo he trobat a faltar referències a lo que en Muro es coneix com el Frare d'Agres, que és precisament aquell tros de la Serra Mariola que fins i tot ha esdevingut una espècie de símbol del poble. Sí. Més o menys saps per què se diu Frare d'Agres allò? O... A Agres no li diem Frare d'Agres, li diem Frare. Fins i tot hi ha gent que li diu el Frare de Muro, perquè la penya està en terme de Muro, i la gent li diu el Frare de Muro. Mira, resulta que a Agres hi han hagut franciscans durant molts anys, no? Sabeu que allí... Hi ha un santuari molt, molt potent, que és com el gran santuari, és com el de la Serra de Mariola, doncs és el santuari de la Mare Déu d'Agres. I es van establir uns frares franciscans al segle XVI i van estar fins al segle XIX, amb la desamortització de Mendizábal va desaparèixer, i després al final del segle XIX van tornar a aparèixer els franciscans fins als anys 60-70 del segle XX. I vull dir, jo crec que és per això, perquè a Agres hi havia frares, no? Que, a més, jo crec que ha quedat molt la ideologia franciscana a Agres, eh? Es pot palpar d'alguna manera aquesta cosa, aquesta pobresa, aquesta humilitat, aquest comboi, no? De menjar 10 persones al voltant d'un plat de pericana. Això és molt, molt de... Jo crec que és molt d'Agres, no? Igual més de la meva família, perquè a vegades em costa saber quines coses són d'Agres, quines coses són de la meva família, o quines coses són de la comarca o de tot el món, no? Pot ser el tema gastronòmic és el que queda fora, no?, d'este recull de cultura popular que, com hem esmentat abans, és molt, molt exhaustiu. Exactament, sí, perquè sobretot miràvem coses que tingueren a veure amb la parla, no?, amb l'oralitat i amb la llengua, amb el valencià. I, clar, és veritat que es podrien haver inclòs el nom de molts plats, perquè tenen de que són únics, no? De que són paraules, també. També va quedar fora el nom dels malnoms. Hi ha una creativitat increïble, no?, amb els malnoms. Com es creen els malnoms, com es reprodueixen, com evolucionen... És molt interessant i s'ha estudiat. El que passa és que vam voler deixar-ho de fora perquè era com un material molt, molt canviant i quedava un poc fora del nostre abast. També és veritat que quan se sol fer això en altres localitats, com que sol ser un tema susceptible, a voltes posen només que el mal nom, però no diuen de qui és el mal sí, nom. Sí, sí, això s'ha fet també. Clar, hi ha gent que li pega tort. Això de... I després, jo quan vaig estar pensant, clar, jo tenia molt la referència de Mallorca, que és on visc, i a Mallorca, igual que en molts llocs de Catalunya, per exemple, els malnoms no tenen esta cosa de pejorativa que poden tindre així, i són molt de família, de manera que si resseguixes la genealogia d'un mal nom, te'n pots anar perfectament al segle X o al segle XVI, d'una mateixa família que ha anat allargant, ha anat reproduint i se mal nom, no? En canvi, jo crec que així al País Valencià són més individuals, no? A un li poden traure un mal nom i...
que després el podrà heretar els fills i un serà de la família dels no sé què, ben igual que a Mallorca, no? Però com que és molt més canviant, no? És molt més mutable. Podem dir que tenim més inventiva a l'hora de treure el moltíssim més, però és que l'altre dia parlava amb un amic, també filòleg, que, per exemple, que està molt interessat en el tema de la ruta, malanomenada la ruta Bacalao. Clar, així jo em va pillar ja Granaet, bueno, Granaet no, al contrari, jo era molt jovenet quan tot el tema de la ruta, ara faig un parèntesi, no sé on me'n vaig, però, i era com que durant els anys 80, les discoteques de València estaven fent música d'avantguarda, no? El que passa que era música electro, música del primer techno, que no es va veure com una avantguarda cultural, però ho era, és que al final ho era. Als anys 90 la cosa ja canvia, ja es massifica, es criminalitza, perquè hi ha accidents, hi ha problemes amb drogues, etc. No? Però durant els anys 80 la ruta va ser una... que no era la ruta del bacalao, el bacalao això és una cosa com a molt més mediàtica, més tard, però als anys 80 era l'avantguarda a nivell europeu, a València s'estaven fent música pues, a nivell que es feia a Berlín, no? I xerrant amb este amic em comentava molt i diu, mira, doncs passa aquesta gran inventiva que tenim i on veus que el valencià és viu, que no és una cosa del passat, que no és una cosa dels pobles, és, per exemple, en la gran imaginació que tenim amb l'argot, per exemple, no? Per atraure un mal nom a algú, però també per a referir-se a les drogues, no? Ara, vull dir, pot sonar molt escabrós, però deien, clar, és que hi ha una capacitat d'inventar noms. Clar, l'argot vol dir, ha de ser críptic, sobretot. Les paraules en les que es defineixes a les drogues ha de ser críptic perquè no ho ha d'entendre ta mare o no ho ha d'entendre un policia que pugui haver de paisà a l'entorn, no? Aleshores, hi ha una inventiva i un vocabulari molt, molt propi del valencià. No entraré en detalls, però és així, no? Vull dir, si pares l'orella a com parla la gent i quines són les paraules que estan eixint i quines són les expressions que estan movent-se, dius, hòstia, és que tinc una capacitat d'inventiva que això el que revela és una gran vitalitat, no? del valencià. Si vols, deixem de costat este llibre d'Agres, sí. Encara que... No, encara podem afegir una pregunta més, no? Pel que fa al recull previ abans de la publicació, que com tu has dit, no? Gent que anava en quadernets, gent que anava en gravadores, això ho heu guardat o com sí, és el tema? Sí, sí, sí. O sigui, tenim per ahir un arxiu d'estos... Sí, és un xicotet arxiu, tampoc és que sigui molta cosa, però d'alguna manera la feina del llibre era posar-ho això en net... no sentar càtedra i dir, això s'ha de dir així, sinó que és una cosa que convida que la gent s'ho senga propi, que s'ho reapropia i que ho pugui fer servir en el seu dia a dia o que ho apliqui a la seva feina. De fet, hi ha un moment en el llibre, no, que feu referència a algunes frases fetes, dieu, això se pot aplicar encara en contextos urbans, encara que hagin canviat les... Clar, clar, per exemple, jo al principi de cada una de les parts del llibre i en la introducció faig molt d'èmfasi en això, no? en aportar una visió sociolingüística de dir, això està viu, això és nostre i això és vàlid, val? Ja està bé de clavar-nos canya, de sentir-nos insegurs en el valencià, de pensar-se que això no anem enlloc i conegam el que tenim, el que és nostre i reapropiem-se-ho, no? Amb orgull i amb tranquil·litat de que no estem fent mal a ningú i que és una cosa ben vàlida, no? El que passa és que estem corregint un poc una situació diglòssica de molts segles. I per què t'ho dic? Perquè, per exemple, clar, un se'n va a la ciutat, és el típic, no? Que ara no passa tant, però la gent que anava a València canvia automàticament de llengua, no? O la gent que va a la camp, doncs canvies automàticament de llengua perquè en les ciutats no... I es donava el cas doncs, de dos valencians parlant en castellà perquè així no ens entendemos. I... però, a veure, no vull desviar-me del que m'has preguntat. Avui en el metro m'ha passat, però... Clar, és que passa moltíssim. I la cosa és... per exemple, si jo dic ara un refrany com cada moliner gira l'aigua al seu molí, o un altre de moliners molt típic, que és el de moliner mudaràs, però de lladre no t'escaparàs, mira, jo no he estat mai en un molí, realment. Bueno, he estat en molins que ja s'han museïtzat perquè ja no es fan servir. Jo no sé exactament com treballava un moliner i a quin preu anava la farina ni quin era el procés exactament de convertir el blat en farina, però s'entén, no? Si jo dic de moliner mudaràs però de lladre no t'escaparàs, jo puc aplicar a un context urbà, per exemple, i dir, mira, m'ha canviat de caixa d'estalvis o he canviat de banc i l'altre que em diguen, de moliner... mudaràs, però de lladre no t'escaparàs, t'està dient pues, que al final tots són lladres, no? O,
o cada moliner gira l'aigua al seu molí, ve a dir això, no? Que cadascú agrana cap a sa casa, no? Que és una altra parèmia molt, molt utilitzada, i que és perfectament vàlida perquè s'entén, no? És perfectament vàlida en contextos urbans, en una pel·lícula ultramoderna, en qualsevol context, no? Mm-hmm. I ara sí que deixem Magres i anem a parlar d'una altra de les... una, no? Podríem dir, potser seria el tret identitari més conegut d'Agres fora de la localitat i que no ha aparegut en este llibre, que són les neveres. Exacte. I no ha aparegut a Agres i Dolces perquè sí que ha aparegut a l'últim llibre. Mm-hmm. Sí. Clar, Agres és un poble que està en la serra de Mariola, molt alt, i molta gent el coneix perquè allí hi ha les caves, diem allà, a la Mariola. I a la Font Roja es diuen caves a les neveres, a les geleres, on s'abocava la neu, es pitjava, i a l'estiu es feien blocs de gel i es duien a les pobles i ciutats abans que s'inventara el fred industrial. No? Això va ser una cosa que va durar fins... encara no fa 100 anys, i a mi és una cosa que em flipava que fa tan sols 100 anys era un ofici molt comú, era un bé de consum d'allò més quotidià. En tots els pobles hi havia una nevateria i estava al costat de l'església o al costat de l'Ajuntament, en la plaça Major, perquè era un bé de consum essencial, no? Els que més el consumien al final eren les classes altes, que es feien granissats i refrescos i això, però al final feia falta, hi havia, la neu havia d'estar garantida, no? És increïble, això. I a mi em fascina que s'hagi pogut oblidar un ofici que tant ha caracteritzat als habitants de la Mariola, però també que tanta riquesa ens ha portat, però que s'ha fet molta feina, eh? I de sobte oblidar-ho i abandonar-ho i anar caminant per la serra i veure un pou de neu i dir, hòstia, com és possible que s'estiguera així dalt? I baixaven el gel fet als pobles de nit perquè clar, la calor de l'estiu desfeia la neu, per tant viatjaven les caravanes de machos, és a dir, no hi havia camins de carros, eren camins senders com les que hi ha actualment en la muntanya, però de machos, feien caravanes de machos, 6 o 7 machos i tots carregats de neu cap a la plana. A mi em fascinava veure totes aquestes imatges tan no sé, m'impactaven molt. I va ser d'ací on va vindre la idea de fer esta novel·la, no? Si ha nevat. Mm-hmm. Parla'ns un poc més sobre la novel·la, no? Això va ser, diguem, un poc el motor, no? Perquè per els que som d'Agres, anar a la Mariola, pues, a berenar-se la mona, a una cava, pues, és una cosa molt habitual. El que no tenim tan clar són aquests detalls, no? De, pues, com s'apitjonava la neu, quines eren les cançons que cantaven, com feien les capes de gel, on es venia, a quin preu anava. Tot això eren detalls que a mi em cridaven l'atenció, però més em va cridar encara l'atenció quan vaig descobrir, gràcies al llibre de Ximo Tormo i Pasqual Boira, van fer un llibre que és El comerç de la neu a la Serra de Mariola, i aquells, un llibre fonamental, o sigui, ha estat la Bíblia per a poder documentar-me, no? I a mi em va fascinar la història de la família Puig. La família Puig eren uns aristòcrates d'Ontinyent que tenien el monopoli de tots els pous de neu, no només de Mariola, sinó també de l'Aitana, de Benicadell, de Serrella, de la Vall de Seta, de la Vall de tenien fins i tot a la Safor. O sigui, tenien molts... eren els amos dels pous de neus de tots els districtes que estaven associats, que era on s'arreplegava la neu, dels contractes per dur la neu en les viles, principals viles de la ciutat. Era una família aristocràtica que... de la baixa aristocràcia, que fonamentava la seva riquea i el seu patrimoni, en part, perquè també tenien molta vinya, els alforins, en els pous de neu. No? I aquesta cosa de que no només era... perquè jo pensava abans que els pous de neu, pues, podien ser municipals, o potser eren d'algun maser, o una persona que tingui un llaurador d'estos en diners, pues, que podia tindre un pou de neu. I no era el cas, sinó que estos tenien el monopoli, impedien que la gent esclavara en el negoci de la neu, i a més estava vinculat, és a dir, que totes les possessions de la neu formaven part d'un pack que s'heretava de pares a fills. Això em va fascinar, no? I em va fascinar sobretot el final d'esta família, la família Puig, com a poc, a final del segle XIX, ja no neva tant com abans, ja tenen consciència ells de que no neva tant, de que no neva tant sovint, i a més s'està creant el gel industrial, i esta família es desfà del comerç de la neu,
se'n van a València i fan hi ha alguns canvis. I just això ho va fer Rafael Puig i Calatayud, que compta en 5 anys quan rep tota l'herència de la neu. Jo vaig dir, així hi ha una història, no? I em fascinava contar la història de la família Puig, la lenta decadència d'esta família, una família que havia estat doncs, molt vinculada a Ontinyent i al carlisme de la Vall d'Albaida, i com se'n van a València, com venen aquestes propietats, què va passar en els pous de neu, qui els va comprar, i també és la decadència de l'aristocràcia en paral·lel a la decadència del comerç de la neu, però va en paral·lel també a una concepció de la vida, no? A una manera de treballar que a poc s'acceleraria fins a arribar als anys 60 del segle XX, en què ja amb el desenvolupisme pega un tro i es desconnecten molt de les tradicions, no? De la cultura popular. Però això ja s'havia començat a veure en el segle XIX. El segle XIX és la base del segle XX. Moltes vegades pensem que el segle XX és un segle molt convuls i molt escabrós, perquè hi ha molta guerra i molt animalà, però el segle XIX també. I són les bases, el segle XIX... És la base del món actual, és on naix el periodisme, els mitjans de comunicació, és quan es crea l'estat tal com l'entenem actualment, la revolució burgesa, la revolució industrial i tota una sèrie de canvis que ens han dut a la situació actual. No? Tal com ho expliques, pot semblar, no?, que és potser un treball més etnogràfic o etnològic, però realment estem davant de la gran novel·la contestana, podríem dir-ho així. El llibre és, diguem, té com tres parts, tres eixos cronològics. Parles dels anys 60, no? O més dels 40, no? De l'època esta de la postguerra, parles de la societat actual i parles d'esta etapa, anem a dir, del segle XIX, també apareix Pelletes, no? I tot això. Sí, a mi em va... estos tres fronts narratius, no?, en què hi ha un home de 90 anys que té un accident domèstic, ara, en el 2012, i se'n va a la seva joventut, als anys 40, quan ell era un aspirant de periodista, i coneix a Joan Alcoses, que és el veritable protagonista de la novel·la. Joan Alcoses és un curandero, és una persona molt respectada en aquella... que ja té 80 anys, en els anys 40. I el contacte de l'aspirant a periodista de Joan Alcoses fa que Joan Alcoses li transmeta una sèrie de coneixements que no només li va explicant tot, diguem, els secrets i molts de remeis i alguns de rituals que encara perviuen de la màgia, de la medicina màgica tradicional valenciana i d'esta concepció màgica de la vida, sinó que també li explica la seva història, els seus episodis d'història. Clar, si anem 80 anys enrere, si anem als 1860-70. I és una època que és molt poc coneguda, però als anys 60 i 70 del segle XIX van passar moltíssimes coses, no? Com el que has anomenat del Pelletes, la revolució del petroli, del Coll, va ser una revolució anarcosindicalista molt, molt potent, una de les més importants segurament és la revolució més important de... a l'Espanya del segle, la Revolució Popular, perquè és, diguem que la classe obrera s'acabava de batejar, no? Va ser com la primera gran organització, el socialisme comença a existir, però no només el petroli, sinó també la Guerra Carlina, que ja en aquella època, a la Vall d'Albaida, hi havia molts carlins, i just al costat d'Agres, a Bocairent, va haver una batalla que va ser com el Montejurra valencià, va ser una de les batalles més importants de la Tercera Guerra Carlina. Va haver també la Primera República, va ser el final del regnat d'Isabel II, que va ser una reina molt capritxosa, i també el principi de la Restauració, que ens dona moltes pistes de com va el món actualment. No? A mi el que m'agradava era això, no? Fer passar els personatges per una sèrie d'episodis i fer-ho sobretot doncs, en aquesta visió de divulgar el patrimoni popular i la història del no és d'Agres només, perquè és de la comarca, però és del País Valencià. I divulgar i sobretot fer-ho doncs, en aquest realisme màgic, no?, que em permetia fer-ho també el tema de la medicina popular. I això és el tema, no? Si ja pot ser el tercer eix, no?, que sembla que no, però sí que està en la novel·la, que és ixa, podríem dir també treball d'investigació sobre sobre la medicina popular, o diguem-li curanderia, o... Sí, sí, jo, la veritat és que no, quan em poses a escriure no saps mai cap a on tiraràs, i la cosa és anar investigant a veure cap a on vas. I vaig començar escrivint una novel·la històrica sobre els Puig, els últims grans senyors valencians de la neu i la decadència del negoci de la neu i tot això,
I a poc anava ficant-se la història del curanderisme, la concepció màgica de la vida, els remeis populars de les herbetes, els rituals, esta visió, no?, que tenien de la medicina. I sí, vaig anar documentant moltíssim. Moltes de les coses les arreplegava directament de familiars o d'amics que em diuen, ah, pues mira, esta persona sap llevar les berrugues, no? Pues anava a dir, a veure com ho fa vostè, no? I et diuen, no, has de tornar el dijous sant, no? Si no tornes el dijous sant no puc dir-te l'eixarm, no?, les paraules màgiques que... O anar a visitar els curanderos, i vaig estar també buscant molta cosa antiga, llibres del segle XIX, del segle XVIII, de màgia, no?, de medicina. També i es dona la casualitat que en el segle XIX és quan comença la medicina científica, la medicina més científica i cientifista, a implantar-se, no?, i arribar. Però en els pobles encara no hi havia metge, en molts pobles, i l'únic que hi havia era un curandero, no?, que és una figura que arriba fins avui dia, no? Encara hi ha gent que creu en miracles, no? I a mi em fascinava això, com una de les coses que s'havien perdut de la mà de la neu, de l'aristocràcia aquella valenciana, dels oficis, dels moliners, també s'havia perdut aquesta concepció màgica de la vida, no? Mm-hmm. Com podem veure, no?, els últims dos llibres teus són, diguem, molt diferents, no només per l'ús, ja no del registre valencià, sinó d'espigolar les paraules més nostrades, sinó que també, diguem, s'allunyen d'esta literatura, podríem dir, lisèrgica de la teua òpera prima, però la vessant de la curanderia, diguem, que sí que relaciona una cosa amb l'altra, no? Sí, molt bé, perquè va un poc per així. Al final, diuen que un escriptor al final sempre escriu el mateix llibre una vegada i una altra, per molts llibres que faça, vistos des de punt de vista diferents, i jo crec que... En el meu cas, sí que es poden establir paral·lelismes i coses semblants, no? Eixa màgia, eixa cosa... És que la màgia és el misteri, no? Hi ha coses que són misterioses, no? I estar obert un poc al misteri i a deixar que fluïsca quan escrius, no? Dir, estic escrivint i no sé cap a on aniré, ja ho veurem, no? Jo crec que és una de les coses més boniques de l'escriptura. I clar, ho adobava amb la meva gran passió, que és la cultura popular, no?, dels nostres avantpassats. Jo, amb Sia Nevat i en Agres i Dolors, he intentat retre un homenatge als nostres avantpassats i a la seva manera de fer i de ser, no? I fer-ho també com si que aquestes veus del passat tenen un missatge que és actual, no? En el sentit que, no sé, és com si ens haguem perdut tota cosa. Tampoc no vull ara entrar a mitificar el passat o a idealitzar una cosa que bé quan estàvem en el mas. No es tracta d'això, totes coses bones i roïns. No estic dient que hem de tornar a apagar el mòbil i tornar a les cavernes ni res d'això, sinó però sí que hem perdut un poc de contacte amb la tradició. Això a nivell global, no?, amb la globalització, amb els mitjans de comunicació, estem una mica saturats d'informació. Si pensem tan sols en, jo què sé, la meva àvia, quina capacitat de recepció de notícies, no?, i de processar informació que tenia quan vivia en el mas, era tan xicoteta a comparació de l'actual. És a dir, que el temps ha canviat molt de pressa, ha canviat moltíssim, i sembla que hem perdut un contacte amb la tradició que en alguns casos ha estat bé, però en alguns altres casos ens ha fet perdre'ns un poc, no saber exactament... no tindre referents, no saber cap a on tirar, no? Bé, Paco, si s'està acabat el temps, ja hem d'acabar el nostre programa. Com bé has dit un poquet abans, quan ho comença a escriure ja veurem cap on mos du. Per tancar el programa, tens alguna cosa pensada per a publicar properament? O quins projectes van eixir de la teva? Tinc idees, però... no els puc dir, clar, són secrets de sumari, no, perquè és una cosa que està, diguem, encara molt incipient i no voldria dir unes coses que després anirà per uns altres camins. Però ja puc avançar que serà molt diferent, eh? No, suposo que estarà tocat de la meva manera de veure el món, però ja et dic que serà diferent. Molt bé, doncs, moltes gràcies. A vosaltres. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.